Avui us porto 3 llibres que han sigut les meves lectures del mes de novembre. Una mica d'aristocràcia anglesa, una mica de mort i dol també anglès i una mica de m'he equivocat bastant triant aquest llibre, també anglès. Va, comencem! Doncs això, que aquest novembre m'ha quedat un pèl anglès. De fet, crec que us hauria de fer aquest vídeo amb un te a la mà, però no soc molt de tes jo. Vaig començar el novembre amb La partida de caza d'Elizabeth Collegate. És una lectura molt de tardor. Ens traslladem a la tardor del 1913 a una finca anglesa, la finca del matrimoni Nettleby. Ells estan organitzant una partida de caça per a un petit grup selecte de convidats que contenen doncs, un famós advocat, un famós caçador i la seva dona, un jove comte hongarès i un jueu forrat de diners. D'altra banda, tenim el servei de la casa que està preparant totes les coses que creuen que necessitaran els convidats per estar a gust i poder rebre'ls amb totes les comoditats a les que estan acostumats aquest grup de persones. Entremig veurem les tibantors, les rancúnies, les històries passades que hi ha entre tots els personatges i també trobarem una petita història d'amor. He de dir que ha estat de les meves favorites de totes les trames que es desenvolupen durant la novel·la. No sé en què m'estic convertint, però cada vegada que vinc aquí a parlar-vos de històries d'amor, de seguida us dic que és el que més m'ha agradat, que m'ha encantat. M'hauré de fer mirar perquè m'estic tornant una bleda. El cas és que crec que aquest és un molt bon dibuix del que era l'aristocràcia anglesa just abans de que esclatés la guerra. Entremig trobem també un petit misteri que no s'acaba de resoldre fins al final, que crec que li va molt bé a la novel·la perquè li dona aire i li dona molt de ritme. Tal com us deia, trobo que és una lectura super de tardor. Els paisatges que envolten tota la casa dels Nettleby estan molt ben explicats. Són descripcions molt evocadores de la tardor, de les seves olors, dels seus colors, dels seus paisatges i trobo que fa molt per llegir en aquesta època de l'any. La segona lectura del mes de novembre, ja us en vaig parlar la setmana passada, que us en vaig fer una petita ressenya, és Hamnet de Maggie O'Farrell. Sens dubte ha estat la meva lectura preferida d'aquest mes. Sens dubte té molts números per convertir-se en una de les meves lectures preferides d'aquest any, així que no serà la darrera vegada que us vingui a parlar d'aquesta joia que ens ha portat la Maggie O'Farrell. Us deixaré la ressenya de la setmana passada per aquí dalt. Ja us explico avui molt més breument que Hamnet és la història d'una dona, de l'Agnes, i com l'Agnes s'enfronta amb la mort, amb el dol i amb l'amor davant de l'absència del seu marit, que acabarà sent una figura important. Crec que un dels mèrits que té Hamnet és que malgrat que tracta temes molt universals, l'amor, el dol, el que us deia, el dolor per la pèrdua, ho fa des d'una perspectiva que aporta molts matisos, que no ho deixa en el context de que tot sigui blanc o negre, de que totes les sensacions tinguin que ser les mateixes per tothom quan es passen determinades situacions vitals, com poden ser la mort d'un ésser estimat o el viure lluny d'algú que estimes. Crec a més que Hamnet és una lectura que creix molt un cop l'has acabat. Les meves sensacions, ara que ja fa dies que la vaig acabar, no són les mateixes que quan tot just l'havia acabat. De fet, no són les mateixes ni de quan us vaig parlar la setmana passada de Hamnet. És cert que parlar de Hamnet, parlar del llibre, ha fet que es produeixi una reflexió interna, n'extreus moltes més reflexions, molts més matisos que potser no havies agafat a la primera. El fet d'anar-hi pensant, d'anar-hi donant voltes sobre la trama, sobre els arguments, sobre el missatge, fa que tu mateix acabis traient més conclusions de les que havies extret en una primera lectura o just quan l'has acabat. Ja us ho vaig dir la setmana passada i us ho torno a repetir, crec que Hamnet és una lectura molt recomanable. Crec que s'ha de fer amb la ment oberta, sense parar-te a pensar què és el que és cert i què és el que ha portat Maggie O'Farrell amb la seva inventiva. I penso també que és una lectura que s'ha de fer pausadament i fixant-te en tot el que t'aporta Maggie O'Farrell i no només en voler avançar la trama, perquè al final hi ha moltes coses que tu ja saps d'entrada que acabaran passant, per la qual cosa la trama no és
l'única cosa important d'aquesta novel·la. T'has de quedar amb totes les preguntes que et fa i, tal com us deia, amb aquesta teoria de qui va ser el marit de l'Agnes i per què ells van prendre les decisions que van prendre en un moment determinat. I finalment vaig triar una lectura que m'hagués pogut estalviar perfectament, que no m'ha portat absolutament res i que aquestes lectures doncs de tant en tant passen i, escolta, si tries malament, tries malament. Us estic parlant de Te estoy viendo, de la Claire McIntosh. Ja ho tindríem, amb tot el que us he dit abans, diguéssim que ja... El fet és que després de llegir-me Hamlet, que em va deixar, doncs no diré tocada, però sí que, bueno, et deixa uns dies, doncs, com per donar-li volta. Em venia de gust alguna cosa per llegir en mode avió, en aquestes lectures que si desconnectes al principi de la pàgina i tornes a connectar al final, diguéssim que no passa res, no cal que tornis enrere perquè no t'has perdut absolutament res. I en aquest aspecte la novel·la està molt ben triada, perquè és així, pots desconnectar perfectament. De fet, hi ha pàgines que podries llegir així per sobre els diàlegs i no et perdries el fil del que està passant. Ho estàs fent molt bé, gràcies. Et distrec una mica, això és veritat. No passa res. Vaig triar Claire McIntosh perquè l'any passat em vaig llegir The Heir i aquesta sí que em va tenir molt enganxada i té un gir final, no és final, té un gir a mitja novel·la que jo no vaig saber veure venir i que em va agradar moltíssim. I vaig pensar doncs, que ara aquesta novel·la doncs, que també aniria en aquesta línia. I no. Sí que té un gir, que aquesta sí que el té més cap al final, però te'l veus venir des de molt abans i aleshores quan passa doncs ja diguéssim que no t'agafa per sorpresa. I les pistes no són gens sutils, es veuen molt ficades amb calçador i això fa doncs, que una mica sigui una obra que desinfla. La protagonista és la Zoe, que és una dona que doncs un dia en el seu viatge, en el seu trajecte habitual, doncs un dia fullejant el diari, veu una foto seva a la secció de contactes del diari amb una adreça d'una pàgina web. Aleshores això fa que la Zoe es posi molt nerviosa i a partir d'aquí ella comença a notar que quan va al metro doncs que la segueixen. Em va entretenir durant una estona, però després, si us he de ser franca, no tenia cap tipus d'interès. Fins aquí el que ha donat de si aquest mes de novembre han estat 3 lectures. Són 3 lectures, però crec que Hamlet demana una lectura pausada i és el que li vaig donar, és el que em demanava el cos i la veritat és que l'he disfrutada molt fent-la així. Espero que aquest mes de desembre, que ja ha començat, amb les festes que té pel mig, doncs em permeti llegir molt més, perquè hi ha moltes coses que voldria llegir abans que s'acabi l'any. M'agradarà saber què heu llegit vosaltres aquest mes de novembre, si hem coincidit en alguna cosa, si no, què heu llegit, què us espera per llegir el mes de desembre. I res, que moltes gràcies per ser aquí, com cada setmana. Si us ve de gust, ens veiem la setmana que ve per tornar a parlar una estoneta de llibres. Adeu!